Abans de presentar l'entrevista a la cooperativa és a la Fundació Salut Alta. Nosaltres n'hem parlat moltes vegades aquí, hem parlat amb ells de projectes, coneixem com és la Fundació. Aquesta vegada, Anna, ens vas proposar una mica d'anar allà in situ a conèixer quina és la realitat, a explicar exactament què és aquesta fundació. La Fundació Salut Alta, com moltes entitats del territori del Barcelonès Nord, de Badalona sobretot, hem vist que des de l'economia social i solidària moltes d'aquestes entitats possibiliten els serveis a les persones, no? És a dir, donen una atenció, assisteixen a les persones, i la Fundació Salut Alta, des de l'educació i del lleure, tant a infants com a adolescents i a les seves famílies, assisteixen socialment a Badalona i a les ciutats que estan al voltant. Jo penso que la manera de conèixer-les és veure el reportatge i saber què estan fent cada dia. Doncs som-hi? Sembla? Va, som-hi. Anem a conèixer la Fundació Salut Alta. La Fundació Salut Alta és una entitat que està al barri de la Salut, a la part alta, i que des de fa 15 anys treballem amb infants i famílies per oferir espais de creixement i a nivell educatiu. Acompanyem aquests infants totes les tardes i dones i les famílies durant tot el dia perquè al llarg de la seva vida, en unes condicions adverses que viuen, puguin anar trobant camins i sortides y oportunidades que els donin certa llum y certa esperanza. La fundación está muy bien para todo. Yo soy contenta para mi hija porque antes deberes no hay nadie a casa para ayudarla. Aquí hay profesores. También salir poquito. Hay cosas que no puedo pagarla para salir juegos y todo. La fundación, la acogida, cada trimestre he cogido una plaza, colonias también. A la Fundació som un equip de 17 persones. Hem anat creixent bastant amb els anys. L'any 2004 era mitja persona, mitja jornada. I tenim persones amb perfils professionals que s'adeqüen als projectes i a les activitats que fem. Els educadors, sobretot, que estan en els projectes d'intervenció d'infants, són referents dels infants. Llavors no només preparen activitats i estan a les tardes, sinó que a més fan tot un treball amb la família. El que fem és una preparació i programació d'activitats que amb l'adolescent això es desenvolupa com amb dues coses, que seria la primera, el tema de l'aprenentatge, d'un reforç escolar, un acompanyament acadèmic, per tant també una coordinació amb els tutors, amb els instituts. I després hi ha una altra part que és de lleure educatiu, que aquí s'obre un ventall d'activitats per buscar també una sèrie d'acompanyament en valors, en creixement personal, en participació, en responsabilitat i emmarcades en tots els criteris de la Fundació. I després hi ha una part que també és una tercera part que seria com informal, que és de joc, d'interrelació, que també té molt pes dins del projecte. Amb el temps hem anat treballant cada vegada més amb les famílies perquè hem anat detectant una cosa que segurament tothom sap, però a les entitats ens costa molt ficar-nos, i que és que si no treballem en l'àmbit familiar, no treballem amb els pares i mares, sobretot amb les mares, que en aquest cas hi ha un gran percentatge de famílies on només hi ha la figura de la mare, si no fem aquest treball amb les famílies, difícilment aconseguirem un impacte en el que és tot el procés educatiu dels infants i adolescents. Lidia también me ayudarme para buscar trabajo también. Hay 2 días para semana, creo, a la tarde, a partir de las 5, al miércoles. Miércoles, venir con ella, hablar con ella, buscamos trabajo. Ahora estoy trabajando, soy contenta también. Sí, clar, nosaltres vam començar amb un pressupost molt petitó i a mesura que també... La cosa bona és que a mesura que hem anat veient o se'ns han anat demanant nous projectes, hem iniciat nous projectes per donar resposta a noves necessitats, com quan vam iniciar el projecte d'adolescents o el projecte amb famílies o tota la part d'acció comunitària. A mesura que hem anat fent coses, hem anat buscant finançament. Llavors,
inicies un projecte, et busques finançadors per aquell projecte i pots tirar endavant. Trobar nous finançaments per nous projectes no és difícil i el que ens és difícil, i estem una mica ara en aquesta situació i aquest repte, és com mantenir-los, perquè no són projectes que tinguin un inici i un final, sinó que pretenen... O sigui, l'impacte que podem aconseguir és més a llarg termini. El barrio antes, 4 años antes, estás bien. Hoy no tenemos seguro para mis hijos. Todos hijos, no solo para mi hija. Porque hay muchos problemas. Siempre peleas. Llavors, és un barri amb unes característiques i poca aposta des de l'administració que genera molta desesperança. I no hi ha entitats que treballin en l'àmbit comunitari, amb la qual cosa fa 5 anys que nosaltres vam celebrar els 10 anys i que vam rebre la petició del que eren les persones tècniques de serveis socials i d'escoles a dir poseu-vos més amb el barri perquè, de les tècniques de serveis socials, d'escoles i del propi equip i les pròpies famílies, no? Tots veiem que havíem de començar a fer coses a fora. A nivell personal, la tasca que estem fent, primer perquè hi ha una implicació molt gran, no només dels professionals que hi treballem, sinó de tots els agents del barri. Veus que les famílies realment hi tenen una implicació molt gran i que estan tirant endavant, famílies molt resilients i molt fortes. Les entitats també veiem que estan, entitats em refereixo també a centres educatius, a altres espais i agents del barri, i clar, això em reconforta molt, no? A nivell personal veig que té molt sentit allò que estem fent. Personalment crec que és un plaer poder viure-ho d'aquesta manera. No? Han estat uns anys de molta riquesa, molta transformació, tant a nivell personal, penso de totes les persones que hi treballem o que hi col·laborem, com a nivell del lloc que estem fent. Els projectes i totes les accions que fem sempre intentem que tinguin una mirada de crítica constructiva i de millora contínua. I crec que aquesta és una de les nostres riqueses, no? Poder ser un espai, deia d'esperança, no? Però és en aquest sentit, no? De dir, ostres, vinc a la Fundació i em toca d'alguna manera que la meva vida es transformi. Tengo una semana que yo cogí el trabajo, no hay nadie, me ha dicho felicidad, solo ellos. Y me cruzar y me ha dicho felicitar, Salima, tú tienes trabajo porque yo sufrir. Porque tengo, día que yo tengo desahucio, venir aquí. Ellos, las pobres, que me ayudar para todo.